Doncs comencem aquest ple extraordinari de 8 d'octubre. Exposem la Neus Ros, que està treballant i no pot venir, i només tenim 3 punts. El primer és la verificació del text refós de la modificació puntual número 3 del POM en l'àmbit de l'impremta pagès. El regidor d'Urbanisme d'Albert ens en fa 5 cèntims. Sí. El punt aquest de l'impremta pagès és que el dia 24 de juliol del 2019 es va aprovar definitivament la modificació puntual número 3 del POM, de l'impremta pagès, amb la condició, hi havia un parell de condicionants, amb la condició que es presentés un text refós complementant la documentació aportada on s'inclou. Perdoneu, això no s'hauria de tocar. Estaria de complementar la documentació aportada i incorporar una nova fitxa corresponent al sector del Pla Parcial Urbanístic 07, que és el que correspon a l'impremta pagès, i un pla modificat del règim del sòl del planejament urbanístic del Pla d'Ordenació Urbanístic Municipal. Llavors, el 17 de setembre, mitjançant el registre d'entrada, l'arquitecte en representació d'impremta pagès presenta a l'Ajuntament aquest text refós de l'aprovació definitiva d'aquesta modificació puntual número 3 per tal de donar compliment a l'acord a la Comissió Territorial d'Urbanisme de Girona. Vist l'informe favorable, en data de l'octubre del 2019, emès per l'arquitecte dels serveis tècnics del Consell Comarcal de la Selva, es proposa acordar la verificació del text refós per tal de transmetre l'urbanisme. Vosaltres teniu la paraula. Sí, nosaltres votarem a favor d'aquesta proposta perquè veiem molt important que el poble d'Anglès, les empreses, tinguin més bona acollida. Entenem que s'ha fet tots els tràmits i caldrà una exposició pública, no? Sí, va haver-hi una aprovació favorable per totes les diferents comissions per on va tindre de passar, sense cap condicionant en cap d'elles, excepte aquesta d'urbanisme, on mancaven aquest parell de punts que han presentat i que, vist això, hi ha un informe també favorable i per tant està tot correcte. Val, no caldrà exposició. Ja ha passat, val. Era el que tenim una mica pendents. Nosaltres votarem a favor d'aquesta proposta a l'hora de les votacions. Molt bé, doncs, vots a favor? Unanimitat. El segon punt és l'aprovació del compte general de l'exercici 2018, que ens l'explicarà en David Boigues. Bàsicament, que proposem, ja ho hem parlat en ple, l'aprovació inicial d'aquest compte general de l'exercici 2018 i ara és l'aprovació definitiva, donat que en tot el període d'exposició pública no hi ha hagut al·legacions, per tant ja presentem per aprovar definitivament aquest compte general i transmetre a la sindicatura de comptes l'expedient de l'esmentat compte general. També tenim la paraula. Nosaltres, com vam fer amb el ple, els números els trobem correctes, però com que no són els nostres pressupostos, ens abstendrem. D'acord. Doncs abstencions? I a favor? El punt tercer és l'aprovació inicial de la modificació de les ordenances fiscals per l'any 2020, que també ens l'explicarà en David. Molt bé, doncs de cara a aquesta modificació de les ordenances fiscals per aquest 2020, primer de tot, com vam fer cada any, presentem una sèrie d'antecedents. Primer és que en anteriors legislatures van mantenir els impostos i les taxes en el seu conjunt i tot i així l'endeutament del poble es va reduir dràsticament. Però actualment ens trobem en una situació que l'estat de les infraestructures bàsiques, el sanejament d'aigua i edificis municipals, no està en un estat correcte i cal una actuació immediata. També els costos laborals ens augmenten any a any, en els 2 darrers anys han augmentat per sobre del 2,75% i la previsió és que continuïn augmentant i són un dels costos més importants de l'Ajuntament. I els organismes públics, alguns ens disminueixen algunes aportacions als ajuntaments, no en anglès, sinó en general. Per exemple, és el cas de la Generalitat amb el puosc, que si bé fa un puosc d'inversions, però ens treu el puosc que servia per tot, per despeses generals i tot plegat, i en 4 anys el màxim que podem sol·licitar són 250.000 euros, mentre que fins a la data ens en anàvem gairebé en 4 anys els 100.000 euros anuals, per tant en 4 anys a 400.000 euros, per tant vol dir que any a any ens perdem una part d'aquests ingressos.
I després també creiem en la necessitat de fer passes en favor del medi ambient. A partir d'aquí, els objectius són que ara ens toca donar la volta a les mancances de manteniment i renovació d'infraestructures bàsiques i d'edificis municipals, com hem comentat, de tots els grups aquí en aquest ple en repetides ocasions. I això vol una inversió molt important. I també amb aquest retoc d'ordenances també el que volem és continuar prestant serveis que no són obligatoris, com és el cas de la llar d'infants, però que ens generen un dèficit important i que un dèficit, i a més un dèficit increixent. També volem millorar la regulació de les taxes i activitats municipals actuals i donar peu a que la població es plantegi fer passes pel medi ambient. Per aquests motius, la primera ordenança que toquem és l'impost sobre béns immobles. En aquest cas, incrementem un 3% el tipus de gravament, quedant l'IBI rústega amb un 0,38, la urbana 0,91,9 i el de característiques especials a 1,021. Aquí us presento un gràfic on es veu l'evolució dels increments de l'IBI urbana, que és la més significativa de totes, és el 98% de la recaptació, on des dels darrers 10 anys com ha evolucionat l'IPC, que és la línia vermella, i la línia blava com ha evolucionat, que és l'evolució de l'IBI i dels increments de l'IBI. En aquest cas veiem que en el període 2011-2015 els creixements, 2011 no, però a partir del 2012 els creixements són importants, un 8, un 3, un 10, un 13, en el 2016 augmenta un 74, en el 2017, 2018, 2019 no s'augmenta i per aquest any 2020 ens augmenta un 3%. Què ha passat amb l'IPC? Doncs que en aquests darrers anys, des de 2017, ens ha augmentat per sobre del que ha augmentat l'IBI. Què vol dir això? Doncs que els costos de l'Ajuntament ens estan augmentant i la recaptació no que no ens ha augmentat, a excepció feta de totes les subvencions que hem pogut estirar i per decreus de fer inversions. Però ens trobem que les despeses corrents se'ns mengen el gap que teníem per poder fer la inversió sobretot en aquestes qüestions que hem comentat de manteniment d'infraestructures i d'edificis municipals. Per aquest motiu proposem aquest increment. Altres canvis en les ordenances, hi ha l'ordenança número 12, que és l'ordenança referent vulgarment a les escombraries, després de tot aquest muntant llarg. Aquí introduïm una bonificació del 15% a la taxa de l'any següent, o sigui, a la taxa del 2021, per a particulars. I quins particulars? Els que usin més de 5 vegades durant l'any 2020 la deixalleria mancomunada de la cellera, que us comentava que les taxes s'aplicaran el 2021, i quins tipus de deixalles comptaran. En la deixalleria de la cellera es van registrant tot i cadascun de les aportacions que es fan i qui les fa. Llavors, aquí tenim un registre. A partir d'aquí, quines qüestions són vàlides? Són els voluminosos, les piles, la ferralla, càpsules de cafè, electrònica, olis, restes de poda vegetal i alguna altra coseta més. El que no compta és el paper, el vidre, que això ja tenim els contenidors al mig del poble. I sempre, això es bonificarà sempre que es tracti de l'habitatge habitual, tant si és un llogater com si és propietari, no en els casos que siguin per habitatges de segona residències o que siguin per turisme. La següent ordenança que volem modificar és l'ordenança que proposem aprovar la modificació, és l'ordenança per la prestació de serveis de les instal·lacions municipals, concretament a la piscina. Aquí suprimim la paraula expressió jubilats per sèniors de més de 65 anys per clarificar l'aplicació de les tarifes. Perquè els jubilats, els prejubilats, al final era tot una mica un tema que portava a confusió, certa confusió, i per tant ara ja no dona lloc a dubtes. I també fem que les tarifes dels sèniors de més de 65 anys s'assimilin a les dels joves entre 18 i 25 anys. Creiem que per capacitat adquisitiva en aquest nivell que pertocaria. També el que fem per facilitar la gestió de les escoles i del personal municipal sobre la possibilitat d'usar
packs de múltiples sessions amb el preu per escola, i el que sí que es manté és el preu unitari per sessió i però així es facilita la gestió. No cal comprar un a un, sinó que es poden comprar packs de 10, de 6 o el que es pugui. Una altra ordenança que es modifica és la 27, que és la taxa reguladora de prestació de serveis de la Biblioteca Joaquim Boixell, i aquí es redueix el preu de les fotocòpies i d'impressions, ja que vam adquirir unes maquinàries, unes impressores més eficients i que tenen menys costos i hem ajustat als costos que tenen. Per exemple, la fotocòpia blanc i negre ha passat de 0,40 a 0,10 i la resta de color també van una mica al mateix nivell. Us les poso totes per no avorrir. Llavors, a nivell de preus públics, ja entrant a la llar d'infants municipal del Cucut, tenim un increment mig d'un 2,5 per compensar una petita part de l'increment del cost derivat del manteniment de la qualitat del servei de la llar d'infants. I aquí la quota mensual de jornada sencera, que és la més significativa, passa de 190 a 195 i llavors s'ajusten una miqueta més les jornades matinals i jornades de tardes, ja que ens impliquen tenir el mateix ràtio de professors i per tant els mateixos costos. Normalment el que ens interessa és que hi hagi jornades senceres. El servei de menjador no es toca i el que sí que es toca són els serveis extres, el servei de bon dia, de bona tarda, ajustant-lo una mica proporcionalment als preus mensuals que ara estaven bastant desajustats respecte a aquests preus mensuals. També s'ajusten els extras, però una mica percentualment també seguint el mateix esquema d'abans. I el material escolar, que enguany ja no afectarà, per aquest curs no afectarà pel curs que ve, passa de 56 a 60 euros. Finalment, amb les activitats de la Biblioteca Joaquim Boixell, hi havia d'altre ja els tallers i jornades d'activitats infantils i d'adults, aquestes no es toquen, i el que es toca són les sortides literàries i culturals, que s'estaven emplicant, però se'ls dona rellevància aquí a nivell de preu públic perquè quedin regulades. I com que són molt àmplies, es fixa un preu de 8 a 100 euros perquè poden anar des d'una excursió molt a prop a anar a veure una obra al Liceu i per tant van una mica ajustats amb l'amplitud del tipus d'activitats. Sempre prèviament s'hauran d'aprovar per decret o per junta prèviament en aquestes activitats. Llavors, l'altre són temes tècnics, de renomenar les ordenances de preus públics, per tal que seguint l'incoherència que hi havia en l'ordre numèric. I finalment, el que volem és explorar aquests esforços, a part d'aprovar totes les ordenances que hem comentat, és explorar els acords precedents al taulell d'anuncis de l'Ajuntament durant 30 dies hàbils, i aquí es poden presentar reclamacions que cregui oportú, publicar l'anunci en el butlletí oficial de la província i transcorregut el període d'exposició pública. Si no s'han presentat reclamacions provisionals, els acords provisionals s'entendran definitivament aprovats sense necessitat d'acord plenari i si hi ha reclamacions es resoldrà en el ple de la corporació abans d'aprovar-les definitivament totes aquestes modificacions que proposem avui com a acord provisional. I finalment publicar en el butlletí de la província els acords definitius. Teniu la paraula. Bona tarda. Em pot tornar a posar el gràfic del que s'ha pujat i baixat, els IBIs? Perquè aquí sembla que tot el mal hagi vingut de Pau. Home, vostè em diu que durant el temps de Pau el van pujar del 10%. Vostè sap el per què es va pujar el 10%. Una cosa mal feta que van fer uns socis seus. I sembla que vingui normal... Un moment, això no. Bueno, socis, venien de Convergència. No són socis. Em sembla que no teníem res a... La passada sí, no? El passat moment, és igual. Però sembla que el mal vinguin d'aquí i vostè pensi que el 2014 hi va haver la gestió catastral. Sí, ha dit, jo he fet èmfasis. Després... No he fet èmfasis en l'evolució, sinó he fet èmfasis en el diferencial... I quan diu amb l'evolució de l'IPC, sí... I en aquests darrers 3 anys, allà on realment ara estem mirant el futur. Sí, però clar... És bo tenir una perspectiva històrica. Sí, d'acord. Hem baixat el gravament, però hem pujat el valor catastral de les vivendes,
que aquí que no ho tenim apuntat. No, aquí està apuntat l'efecte real per cadascun. L'efecte real Sí. hem passat, Hem passat, si és l'efecte real, Perquè hi havia uns anys que vam estar parlant, que vam estar pujant el valors catastrals, Sí, però vam... A partir del 2014, Es va baixar, que vam baixar el coeficient, d'acord? perquè vam ser els Però primers a ser regularitzats. Sí. Bueno, He intentat tenir en compte, excepte error, que crec que no, sí? l'efecte global. L'efecte global ve per el tipus de gravamen i el coeficient d'actualització. En els anys 17, 18 i 16, que el 16 i 17, que va pujar el coeficient d'actualització, el que vam fer, vam aprovar en aquest ple, l'ajust en el tipus de gravamen perquè quedés compensat a 0, el 16 va quedar al 74 per compensar... Nosaltres aquest any no estem d'acord que es pugi aquest 3%. Almenys li demanaríem que ho deixessin igual. Ja no, que es mantingués. Ja tampoc li demanem que es baixi, com han fet altres pobles, però tampoc almenys el puja, almenys que es mantingués. En quant al número 12, està bé, l'única cosa que demanaríem que s'operatiu faci anuncis a la gent perquè ho sàpiguen, no? Que puguin anar a la cellera i que puguin... Sí, utilitzarem el butlletí i alguna altra eina més perquè es pugui fer. Pugui saber. Intents de dia O la fiscal número 14, jo a mi aquí sembla, no sé, que tot ho carreguem a les persones més grans de 65 anys. Perquè, esclar, els abonaments passen, per exemple, de 130 a 170. Això és un 30% i un 27%. És a dir, que tot ho estem carregant amb la gent més grans de 65 anys. Jo diria al revés, que potser les persones de més de 65 anys, i no és en tots els casos així, les xifres exactes podem mirar, però que les persones de més de 65 anys estaven pagant menys que els infants. Potser no és proporcional, algú que té una renda per càpita, algú que genera... La renda per càpita hi deu haver gent que en té i gent que no, vull dir, hi deu haver de tot aquí. Per això, que ho estem carregant, sembla, i són puges d'un 30, un 27, un 42, 25... Són ajustos a les tarifes, perquè com hem comentat, a les tarifes dels joves. Crec que és correcte, o creiem que és correcte i just d'ajustar les tarifes que tenen... Que un 30%, no? No, perquè tenim una mica de tot, és un 30, un 40, hi ha una mica de tot. Hi ha altres que passen amb els de 25 anys, fins s'encareix un 50%. Amb els vells, amb el que teníem. Els més greus ja no els han encarit, però en tot cas ho farem endavant. Sí, quan han encarit no, perquè els agafa allà on estaven ells, els passen a dintre els de 25 anys. I aquí ja se'ls encareix. Sí, no, aquí sí, però hi ha alguns cursos que el salt encara seria més gran i ho han fet progressiu. Bé, tampoc hi estem d'acord. Després aquí... Perdó, majors de 65 anys, jubilats no. No, majors de 65 anys han canviat els... Això hauria pogut entrar. Encara no estigui jubilat, pot dir 67. Són els majors de 65 anys. No és això. 65 anys. Perquè el jubilat havia jubilat de 50 anys. no? En quant a instal·lació, és una cosa. Quan tenim el tipus de cursets, hi havia l'apartat número D, que deia classes particulars i cursos intensius. Això queda igual o desapareix? Queda igual, si no recordo malament, però un segon. A dintre del tipus de cursets, hi havia l'apartat aquesta i hi ha almenys... Quedava igual, no hi havia les modificacions. Sí. Però com que estava a dintre de la mateixa ordenança, a dintre tot estava, a dintre el mateix, Sí. No, si ho deixeu... Hem modificat com sàpigues. Bé, però, per exemple, el tipus de curset... El curset hi havia el tema de l'edat, No. Però Bueno, però hi havia l'altre tema que tampoc vau tocar i l'heu deixat, i aquest desapareix a dintre. Se suposa que deu continuar igual, no? modificacions. A veure, el tipus de curset també et refereixes per quins cursets? Sí, l'apartat D, l'apartat D. Apartat D. Si agafes el 2019, l'apartat Les classes D. particulars, com que ja no hi havia diferenciació
classificació per edat que... Això queda igual, Vale. Igual que els cursos intensius. El tema de la biblioteca està bé. I tornem a estar amb el tema de la llar d'infants, que aquí considerem que una puja d'un 2,5, un 7 i un 9% és molt. La llar d'infants, l'efecte real, el principal és el 2,5, la 190-195. Estem parlant d'un servei que té un dèficit vora els 200.000 euros, que el 2020 aquest dèficit creixerà i per tant creiem que el que ens deia és millorar a regular mínimament perquè l'impacte realment serà mínim, però regular mínimament i tendint a equilibrar... Mínim no és pas tan mínim, però per vostès és mínim. Perquè el material escolar també el toquen. Ja és un 7% molt més elevat. Com bé sabeu, es va fer la relació de llocs de treball i el personal de la llar d'infants gaudim d'un increment merescut que se'n creu. També se suposa que també en fan si més mainada. El que sí que estem fent amb la llar d'infants que és realment allà on hi podrà passar és a través de l'ACM, precisament es pressiona la Generalitat per veure si de per tot es torna a revertir les subvencions o la part que els hi correspon, perquè de fet els hi correspondria a la Generalitat tornen a pagar el 33% que toca, que aquí llavors és allà... Ara encara estan els 850, no? Ja on està els 850? No, ara estan a 0. Però hi havia la Diputació, no? Hi havia la Diputació. No? O la Diputació pagava 850, Molt poca cosa. No, 850, després... Leo? Tu, Leo, que la Diputació per una pagava 850? Al seu moment? Però ara no. Moment. Ja, jo sé que hi havia... No, hi havia el seu moment, ho pagava la Generalitat. Després de no poder pagar la Generalitat va ser quan es va dir que ho pagaria la Diputació. I es va anar baixant de 1.600 a 850. Pues ara la Generalitat era una altra cosa, i aquests pagaven uns 800 i pico. 850. I és que això són 40.000 euros, que no... I el dèficit que ja ha generat a la llar és de 200.000 o més, Vull dir, està posat en el... Bueno, però esclar, si busqueu això també hi va dèficit a la piscina, hi va dèficit... Així es tanquem... Així al final tanquem tot. No digui... Intentem equilibrar mínimament els ingressos Ara de la residència de curs, jo els vaig explicar tot això, els vaig informar que hi hauria una puja, els vaig explicar els motius, i vam quedar que un cop si volguéssim les ordenances, podríem fer una altra reunió i explicaríem l'estat econòmic de la llar i els explicaríem com eren els pares tan comissats. No, jo dic que no hi estem d'acord amb aquestes puges. Ja, m'imagino. No estem d'acord amb aquestes puges, per tant... Com li vaig dir a la comissió informativa, jo entenc que ho tenen en contra, però també entenc o penso que si vostès estiguessin al lloc nostre, al lloc govern, potser ho veurien de molt A l'any de 156-90, quan jo hi era cuiner. I com ho entendre perquè havia desaparegut tot això? Un moment, vostè ja sap el que ens vam provar i després ens vam... A que sempre tornem a estar durant el mateix, senyor Cito Bernat. Vostè sap el que vam passar. Vostè sap que la Generalitat de 1.600 euros que cobràvem per peinada van passar a 800, van anar baixant 1.300, 1.100 i 850. Jo no dic pas que no sabia res, però... Va bé. Ara, respecte a la RLT, s'ha incrementat molt el cost del personal de la llar. Aquest increment no arriba ni un 10% de l'increment del valor. I contestant al senyor Boigues, el que vull dir, vostès ho estan fent a través de més ingressos, però nosaltres ho hem fet si deduïm gastos d'alguna partida, que considerem que per nosaltres que és massa alta. No, també ho he fet a nivell de reduir despeses... Això que diuen els pressupostos ja ho veurà, vull dir. A nivell de reduir despeses també... I podria haver una despesa que aquests 50 o 60.000 euros... No, Callís, està tallant la paraula amb David, sisplau. Però que parli primer David, després vostè. Va. A nivell de reducció de despeses, hem comentat en reducció d'assegurança, reducció de telèfon, reducció de consums elèctrics, que tenim present la gran reducció, mirarem de realitzar-la ara que s'ha aprovat el FEDER i podrem realitzar el canvi de lluminària.
evidentment, que el que mirem i cada inversió que fem, i de fet en el ple passat tenim una discussió amb un tema de si fèiem unes obres en un lloc o un altre, precisament no les hem fet en aquell lloc i ens agradaria fer-les, però per una qüestió de reducció de despeses o d'augment de despeses i no. Per tant, el que intentem és això, és mirar de controlar les despeses, ho hem fet, em sembla que hem reduït les despeses d'una forma important, evidentment, quan també estem donant més serveis, perquè ara es pot, i ara reconec que ara es pot, i potser 7 anys enrere o 8 anys enrere no es podia amb la situació que hi havia, però hem intentat trobar aquests equilibris de donar servei i de reducció de despeses, sobretot les despeses innecessàries. I em sembla que en això sempre ens trobem. Quan tinguem els pressupostos veurem la deducció famosa. I després li tornaré a contestar. Però ja dic, nosaltres podríem més en deducció de despesa, poder algunes partides que per vostès els hi és més bé, que per nosaltres no. Va, total, ho votarem en contra nosaltres. Doncs vots a favor i vots en contra. Doncs com que és l'extraordinari, és que la sessió... Aquí, quan de les meses, Hi haurà un altre ple per la constitució de les meses pel 10N. Què fem? Crec... Hem de parlar, vale, ens ho direu, no? 21, 22, Però això 23. allò que havia quedat el 22 no se sap encara. Bueno, anem a parlar. Si no recordo malament, és del 15 al 23. Ho parlem. Va. Jo el 22, el 20 El 22 es pot, si tu pots anar al 22, però es pot. Dimarts. És un dimarts vas parlar, Dimarts. Vam estar parlant del dimarts. Almenys jo. Molt bé, doncs... Ja està, no? Aixecat la sessió.